La campanya de l'Avellana al Camp de Tarragona no ha sigut de les millors que recorden. Quan falta una setmana i escaig per tancar la temporada, el balanç dels pagesos és més aviat negatiu, ja que no s'ha recollit tanta fruita com anys anteriors. Aquest fet ha comportat que els furts d'avellana s'hagin reduït sensiblement respecte al 2019. De robatoris d'avellanes n'hi ha hagut molt pocs, perquè també hi ha hagut molt poca collita d'avellana, i al haver poca collita d'avellana, doncs de robatoris n'hi ha hagut pocs. Hi ha hagut un o dos robatoris cap a la zona de la Riera del Gaià i per aquí a la Secuita, i després n'hi va haver intent de robatoris aquí a Vilallonga. La situació és ben diferent pel que fa a la garrofa. Aquesta temporada el preu del quilo s'ha enfilat fins als 60 cèntims, una dada inaudita en les últimes dècades. Tanmateix, no són tot bones notícies pels productors de garrofa, ja que aquesta pujada de preu ha anat acompanyada d'un augment important dels robatoris de garrofa. Aquesta situació es veu agreujada per la por de molts pagesos afectats a l'hora de no denunciar els fets. Això comporta que tampoc hi hagin dades fiables sobre aquests delictes. Com que majoritàriament els pagesos que queden avui al dia són pagesos grans i una cosa i una altra, pues, bueno, doncs no fan la denúncia perquè, és clar, després tenen por que si van al tros no es trobin amb allò, els hi facin alguna cosa. L'altre agreujant d'aquesta dinàmica de robatoris de garrofa és causat per la falta de supervisió dels comerciants que compren el producte sense fixar-se en la procedència. En aquest sentit, els pagesos denuncien que el fet que molts compradors no comprovin la traçabilitat del producte facilita la feina als lladres. Només amb el DNI pots vendre garrofes, inclús a vegades segons compradors sense DNI. Per això demanem que hi hagi una vigilància al Departament i dels Mossos perquè hi hagi una traçabilitat i se sàpiga la procedència del producte. Tot i aquesta situació, des de Unió de Pagesos es valora positivament la feina que ha anat fent l'administració i Mossos d'Esquadra, si bé reclamen més agilitat a l'hora de resoldre el problema.